Ràdio L'Escala celebra aquest any el seu 25è aniversari i ha aprofitat l'ocasió per fer un acte per reunir el màxim nombre de col·laboradors de totes les èpoques. En aquest sentit, divendres es va fer un sopar en què es van convidar a assistir als centenars de col·laboradors que ha tingut l'emissora. Uns 150 van participar-hi, aprofitant l'acte per recordar esdeveniments de diversos moments de la història de Ràdio L'Escala. L'actual director de la ràdio, Abel Font, va agrair a tota la gent que ha passat per l'emissora, la majoria dels quals de forma totalment voluntària, l'esforç fet per anar construint aquest projecte adaptat a la gent de l'Escala. Per la seva banda, l'alcalde Estanis Puig també va fer un reconeixement a la diversitat de gent que hi ha participat i esperonava a tothom a seguir treballant amb la mateixa empenta. Des de l'Ajuntament, doncs, sumar-nos a aquesta celebració, ens ha semblat oportú, doncs, que digués també unes paraules de reconeixement a la diversitat, doncs, de gent que esteu avui aquí presents. És veritat que representeu, doncs, tarannàs diferents, entitats diferents, edats diferents, i hi ha un fil conductor que són aquests 25 anys, des del 1984. Les primeres instal·lacions van ser aquí, en el CERT. La primera emissió de Ràdio L'Escala va ser l'abril de 1984 des d'una casa particular i no va ser fins al novembre d'aquell mateix any que es van fer els primers estudis provisionals al primer pis del CER. En aquests inicis, la ràdio funcionava exclusivament amb voluntariat. Ja amb els estudis a la planta baixa del CER, la ràdio es professionalitzava l'any 1988. El 2001, amb una emissora consolidada i amb una audiència fidel, els estudis es traslladaven a la ubicació actual, al tercer pis de Can Masset. Actualment la ràdio funciona amb dos treballadors i amb un bon grapat de col·laboradors que conformen una programació de proximitat.